Avui al Vallès Educa acompanyarem al mercat els alumnes de 5è de l'Escola Soler i Vilardell i de l'Escola Montnegre de Sant Celoni per veure com venen els productes de la seva cooperativa. Al segon reportatge visitarem la Biblioteca de Sant Manat per fer l'aperitiu literari amb els alumnes de l'Institut del Municipi i parlarem de com fomentar la lectura. Tancarem el programa a Santa Perpètua de Mogoda per saber com han treballat durant el curs els alumnes del Consell Infantil Municipal i quines propostes tenen. Comencem! Iniciem el programa Sant Celoni per acompanyar els alumnes de 5è de l'Escola Soler de Vilardell i de l'Escola Montnegre al Mercat. I és que avui és el dia més important del projecte d'emprenedoria a l'escola, que han dut a terme al llarg del curs i que els ha portat a crear una cooperativa. El projecte Cultura Emprenedora és un projecte que ve des de la Diputació, impulsat per la Diputació, amb les escoles i amb els municipis. Llavors, com la nostra manera de treballar, som una escola que treballem per projectes i que treballem de manera cooperativa, ens van dir que teníem el perfil per poder començar el projecte. I a partir d'aquí fa 3 anys, amb la cap d'estudis i jo, que érem les tutores del grup de 5è, vam començar aquest projecte. És un projecte que és de cultura emprenedora i es tracta de crear una cooperativa dintre de l'aula, de l'escola, i bueno, tot el procés, des de la creació, els estatuts, el logo, fins fer un producte i vendre'l al mercat, amb la dissolució final d'aquesta cooperativa. El procés comença parlant amb els nens de què és això d'una cooperativa. Els proposem si volen ser una societat anònima, una societat limitada, una cooperativa, i a partir d'aquí comencem tot el procés. En una cooperativa és molt important tota la part burocràtica, com és fer l'acte de constitució, els estatuts, decidir quin preu, quina aportació faran a la cooperativa, i una vegada que fem tot això ja pensem en els productes. La segona part és preparar o dissenyar tot el que és quins productes faran, què volen fer, fer estudis de mercat, què necessiten, etc. etc. I la tercera ja és la producció, manufacturar per després arribar aquest dia i vendre. I una ONG a la que dedicaran un percentatge dels diners que guanyin, que també decideixen ells quin percentatge va destinat a aquesta ONG. I hi ha la part final, que és la dissolució de la cooperativa, perquè té un inici i té un final, és el curs escolar. El dia de venda dels productes manufacturats al mercat posa en joc el treball que han fet els alumnes al llarg del curs escolar. El projecte d'emprenedoria a l'escola aporta la possibilitat d'oferir uns ensenyaments transversals entre diferents matèries i molt competencials. És un projecte que és molt competencial i totalment els nens han tret un profit, un aprenentatge significatiu que, diguem, llavors, clar, ells ara els sents parlar i sorprèn que et parlen d'estatuts, et parlen de, bueno, de diferents etapes, de la cooperativa, de la dissolució, que d'una altra manera no tindrien ni aquest vocabulari ni se'ls hagués quedat tot si ho haguessin fet amb el llibre de text, sinó que ha estat tot vivencial per ells. Mitjançant tot el procés per l'elaboració d'aquesta cooperativa, pots aprofitar i abarcar diferents continguts de totes les matèries, ja sigui matemàtiques, llengües, treballem tot tipus dels continguts que tindrien en un curs normal, entre cometes, els treballem mitjançant la cooperativa. Per mi és molt important perquè treballes les competències de maneres transversals. No? Estan fent matemàtiques d'una manera molt més amena i molt més real, perquè han de calcular tants percents, quin producte, quan han de posar, quan val el producte, si m'he gastat això i la mà d'obra. Llavors treballes matemàtiques, treballes llengua perquè han fet una entrevista a la ràdio i l'han d'haver preparat. Llavors tot el tema de competències és molt important, però a més també treballes tot l'espírit emprenedor dels alumnes, no? La creativitat, la responsabilitat, prendre decisions, i això per ells és molt important. I en equip. Darrere d'aquest projecte hi ha un treball interdisciplinar de diferents àrees, com per exemple la llengua, no? O sigui, l'entrevista s'havia de preparar, l'entrevista que fèiem amb una cooperativa, doncs la van elaborar ells. A l'hora de presentar tots els productes també cadascú ha dit la seva. S'han creat els estatuts, que també ells han participat. Sí que hi ha un treball de llengua, però a més també hi ha un treball de medi, per conèixer una mica l'entorn,
a l'hora de doncs, decidir quins productes anirien millor per vendre. Al dia de mercat, els nens i nenes de 5è juguen diferents papers que es van intercanviant. Uns s'encarreguen de la venda, altres de cobrar i també es creen grups de promoció. Un projecte que compta amb l'ajuda de les famílies a l'hora d'acompanyar els seus fills i filles durant el llarg procés. A més, per l'Escola Soler de Vilardell, gràcies a la proximitat del centre amb el mercat, es converteix en un dia molt especial, ja que tots els nens i nenes passen per les parades de les dues escoles. És molt maco perquè nosaltres som una escola petita, som una escola de línia, no? Llavors fem moltes coses conjuntament. Llavors el dia del mercat és el dia visible perquè ells saben que estem tot el curs treballant amb això i saben que venen a veure els companys i animar els companys a comprar-los coses perquè bueno, és un projecte d'escola. A més saben que sempre els alumnes quan arriben a 5è tenen el projecte de cultura emprenedora i faran la seva cooperativa, els seus companys vindran a veure. Llavors és un projecte molt maco però és un projecte d'escola, encara que és un grup el que treballa. El dia d'avui ha sigut un dia especial per tots, sobretot pels de 5è, que són els que portaven a terme el projecte, però també per la resta d'escola. No? És un projecte que es fa cada any i tots estan esperant el dia de la venda al mercat per poder venir i veure què és en el que han estat treballant durant tot el curs. I de fet, gairebé el producte l'han venut, no gairebé tot a l'escola, però gran part del producte s'ha venut pels companys. No? Veure els més petits, sobretot, veure el projecte que fan els més grans els hi motivarà perquè si el projecte continua a l'escola, quan arribi el seu moment s'ho agafin amb moltes més ganes. Nosaltres a principi de curs, en la reunió en principi de curs, nosaltres expliquem a les famílies el projecte. Llavors, hi ha famílies que han tingut algun any que una mare de l'escola, del grup que ho feia, doncs, va venir a ajudar-nos a fer el logotip, perquè tenen un logotip l'empresa i va venir a ajudar-nos. Llavors també a vegades participen. Però l'important que fan les famílies és que recolzen amb els seus fills amb aquest projecte perquè és important a l'escola. És molt important que la família recolzi aquest projecte i faci entendre als nens que és una empresa real i que s'estan jugant els seus diners, encara que siguin pocs, però se'ls estan jugant. I llavors la família és fonamental. Després del dia de mercat, els alumnes hauran de liquidar la cooperativa, fer números per recuperar les inversions fetes i, finalment, comptar beneficis. Aquests beneficis, però, no són per ús personal, sinó que els alumnes decidiran destinar una part a ONGs del municipi i també a fer una festa de cloenda del projecte. Beneficis no en poden treure. Llavors, els beneficis que en treuen, un 10% va destinat a una ONG que ells escullen i la resta es realitza una activitat que ells també decideixen què fer. I en aquesta activitat es gastaran tots els diners dels beneficis en una activitat en comú amb tots els cooperants. És un punt molt important i que tenen clar des del principi. Els diners que recolliran no és per fer un viatge a final de curs ni res de tot això, sinó que l'objectiu que té, és, a més de treballar conjuntament i haver fet tot això, és donar una part a una ONG. El punt més fort que li veig és que fomenta la responsabilitat. Vale? Els nens han d'assumir una responsabilitat que és, si no fos per aquest projecte, normalment no tindrien. Llavors, el fet d'haver-se de fer responsables de moltes coses els implica després, en d'altres àmbits, aprendre una miqueta a ser més responsables. Jo crec que els nens treuen molt profit perquè és una altra manera de treballar, però que també estàs fent totes les àrees. Fas llengua, fas matemàtiques, fas medi, fas de tot. I ells estan motivats i la motivació és la clau. I què millor que acabar el dia fent una foto d'equip entre tots els alumnes de les dues cooperatives de les escoles de Sant Celoni. Fins aviat! Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador.
Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. Al segon reportatge d'avui, ens apropem fins a la Biblioteca de Sentmenat per conèixer el projecte d'aperitius literaris. Una feina que realitzen la Biblioteca Municipal Frederic Alonso i Urfila conjuntament amb l'Institut del Poble. Els alumnes que participen en l'activitat ho fan de forma voluntària i troben un marc on poder parlar i treballar la literatura. Això dels aperitius literaris és una idea, una idea conjunta, no? D'un projecte de l'Institut en col·laboració també amb la Biblioteca Municipal. I és una manera de fer com una tertúlia literària, com a mínim una vegada per cada avaluació, i aprofitar no només per parlar de la lectura, sinó també en comptes de donar-li, diguéssim, un ambient molt, molt seriós i molt literari, no? Doncs una mica més, no? Més entretingut, més dispers, i per això doncs, posem també unes patates, unes olives. Els aperitius literaris són activitats de foment a la lectura, concretament són tertúlies. Les organitzem concretament amb els professors de català, i amb ells tenim una relació de complicitat per triar una sèrie de lectures i oferir-les als nens i nenes d'ESO, que volen participar de l'aperitiu literari. És una activitat totalment lliure de participació. Se'ls proposa als alumnes que volen participar de l'activitat, se'ls proposa la lectura d'un llibre, per tots és el mateix, i llavors un dia, en horari lectiu, doncs se'ls munta un aperitiu amb begudes, amb patates... Ha funcionat molt bé i també alguns se'n van apuntar alguns escriptors amb els seus llibres, i s'han anat fent tant des de l'Institut com des de la biblioteca, hem traslladat molts nanos a la biblioteca allà a fer-les. Jo al principi, quan vaig començar a llegir, jo em pensava que seria la típica història de por, que el fantasma faria coses i la gent marxaria. Però quan vaig seguir llegint, jo, ostres, pobre fantasma. L'objectiu principal dels aperitius literaris és fomentar la lectura entre els joves, oferint un marc on els joves poden compartir les seves inquietuds literàries. Està constatat, i ja ho hem comentat al programa, que una millor comprensió lectora ajuda a tenir uns millors resultats acadèmics. Ho podeu explicar? Perquè diu que és la seva feina i tal, però és que, a veure, va morir i tal, i aleshores va convertir en fantasma. Però la seva feina, a partir de desespantar, però es pot salvar? El nostre pensament és que si fomentem la lectura, fomentem a més moltes habilitats, no? És a dir, l'habilitat, primera, la creativitat, després l'habilitat lectora, evidentment, és molt important per a ells, l'habilitat de comprensió, és a dir, d'entendre algú quan parla, o entendre alguna cosa que està escrita. Nens i nenes bons lectors, normalment tenen bons resultats acadèmics. Aquesta és la realitat. Aquesta activitat, d'alguna manera, és per fomentar i el fet de que llegir t'aporta felicitat. Llegir és un plaer, però compartir la lectura amb altres persones, penso que dupliquem el plaer. I això ha servit per promoure la lectura en un alumnat que era difícil, que malgrat que sí que tenen uns mòbils en els quals s'escriuen molt i llegeixen molt, fora de l'àmbit dels mòbils no llegeixen, directament no llegeixen. I aleshores això els ha servit perquè alguns s'aproximin als llibres i tant. És evident que vivim en una època, abans només hi havia llibres, ara hi ha llibres i tot el que comporta la tecnologia, no? Amb videojocs, amb molta imatge visual, no? Amb aquest concepte en tres dimensions i tot això, el llibre, home, va més enllà, perquè en realitat tu t'ho pots imaginar. Però vull dir, el fet d'agradar més o menys, la literatura per mi jo crec que és igual d'atractiva que sempre, és la manera en què tu la planteges a ells, no? És a dir, has de veure de quina manera ells poden gaudir de la lectura. El que deixen molt clar els aperitius literaris és la importància que les entitats educatives col·laborin per oferir nous marcs i experiències educatives. La relació entre la biblioteca i els diferents centres educatius de Sentmenat és constant i ajuda a donar a conèixer un espai cultural del municipi.
L'activitat d'aperitius literaris està enmarcada dins un context ampli, que és el fet de totes les relacions des de sempre, des dels 19 anys del centre que hem establert, la biblioteca pública de Sant Benet, perquè des d'un primer moment vam veure que la necessitat d'una simbiosi en les relacions culturals, que significa una biblioteca, i els seus serveis, que significa per l'alumnat del centre, i podia anar molt bé. Aleshores, això va significar des de xerrades, conferències, persones qualificades de segons quines matèries fins a moltes activitats que s'han anat fent. Tothom surt guanyant, aquí no hi ha res a perdre, és a dir, ningú no pot perdre res i ens retroalimentem, és a dir, realment el paper que juga en aquest cas la biblioteca, no, és molt important per a la gent que té inquietuds literàries, inquietuds lectores, però al mateix temps ens permet portar els alumnes aquí i que es vagin familiaritzant més, no, perquè i sempre agafen alguna cosa. Ara, per exemple, quan hem acabat la tertúlia, uns quants han vist allà uns llibres i mira, i han aprofitat per, no, per treure'ls. L'objectiu és comú, és fomentar la lectura i els llibres i el coneixement en els nanos, llavors és fonamental. I per una altra banda, clar, ens ajudem mútuament, perquè clar, la biblioteca, ara amb les noves tecnologies, els nanos cada cop estan llegint menys. Llavors, clar, la biblioteca no poden obligar que el jovent hi vagi. Nosaltres, com que els tenim tot el dia a l'institut, doncs ens és més fàcil engrescar-los, tampoc els podem obligar, però sí engrescar, animar-los, no? Acompanyar-los, muntar activitats per poder fer aquesta col·laboració. És una bona iniciativa i és importantíssim que hi hagi aquesta... Bueno, i no només aquesta col·laboració entre, en aquest cas, la biblioteca i l'institut, sinó fins i tot en qualsevol entitat local, sempre que estiguin totes cohesionades, tothom té alguna cosa a aportar a l'altre, no? A l'altre col·lectiu o a l'altra institució i, per tant, sí, sí, és boníssim. Ens acomiadem de la Biblioteca de Sant Benet, desitjant que els alumnes hagin gaudit del seu aperitiu i de la literatura. Hola a tots i benvinguts a aquesta sala de plens. En primer lloc, vull donar la benvinguda a tots els representants del Consell Infantil Municipal, els representants dels alumnes i dels grups municipals de l'Ajuntament. Tanquem el programa d'avui a la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda, acompanyant els representants del Consell Infantil Municipal el dia que presenten les seves propostes als regidors del seu municipi. Però abans de parlar de què i com han treballat al llarg de tot el curs, volem saber què és exactament un Consell d'Infants. El Consell Municipal d'Infants és un consell que es fa a nivell de localitat, a nivell de tot el poble, que treballa amb l'alumnat de cinquè de l'escola. Cada escola del centre, és a dir, les set escoles que n'hi ha al poble de primària, treballen a nivell de cinquè, fan un treball sobre un tema determinat, aquest any estem treballant sobre els alumnes amb dificultat. És un òrgan consultiu i de participació. L'essència és això, es consulta, se'ls dona un encàrrec als nois i noies de cinquè i després ell amb unes dinàmiques participatives s'intenta arribar a un consens. A les escoles, doncs, les aules que participen en el Consell Infantil, escollim uns delegats, uns representants més que delegats, que porten la feina que fem prèvia a l'escola, la porten amb una mena de debats, una reunió que fan amb totes les altres escoles, i després ens retornen a vegades a través d'una xerradeta que fan a la grup classe o també doncs, el programa, la pàgina web que té a disposició de les aules a l'Ajuntament, ens retornen l'activitat, com si diguessin resultats del que han treballat. El Consell d'Infants, la veritat és que és un consell que n'estem molt orgullosos perquè té una llarga trajectòria, que és un consell on s'han recollit aportacions per part d'aquests infants del nostre municipi i s'han tingut en compte dins del programa de l'acció de govern. I un exemple, per exemple, és el parc central que tenim al vell mig del nostre municipi, que són 8 hectàrees que fa poc doncs, s'ha urbanitzat, s'ha construït, i tot va sorgir a partir d'una proposta del Consell d'Infants que ens van fer els nois i noies de cinquè de primària del nostre municipi, que són els que participen al Consell. Recollir tota la informació que a les escoles heu treballat sobre aquest tema. Què es pot fer per ajudar a les persones que tenen algun tipus de discapacitat a viure millor? I com funciona el Consell? Cada any, a l'inici de curs, l'Ajuntament proposa un tema a treballar per als alumnes de cinquè de les escoles del municipi. A partir d'aquí, els nens i nenes escullen uns representants que tindran la tasca de participar en diferents tallers.
A més, seran els responsables de transmetre la informació als companys de classe i de recollir les seves propostes. A començaments de curs es va a les escoles i es presenta el projecte en els tutors i tutores de cinquè. És molt important, primer anem a veure els tutors i tutores de cinquè, els caps d'estudis, i se'ls explica com anirà el projecte, què treballarem i quines trobades farem. S'intenta que les trobades sigui un cop al mes. Per nosaltres, indudablement, treballar és molt útil, treballar a nivell de Consell d'Escola Municipal, perquè l'alumnat es veu compromès amb una tasca que després porten a terme, que després traspassen a l'Ajuntament i que després des de l'Ajuntament s'intenta recollir a nivell de propostes municipals. És a dir, de les feines que hem fet fins ara, n'hi ha unes quantes que ja ha recollit l'Ajuntament. Aleshores, els nanos ho veuen. Que ens agrada que sigui el més obert possible, i tots els debats es pengen a la web del Fòrum del Consell per tal de que tothom pugui anar fent el seguiment, ja siguin els propis infants, els mestres o el propi Ajuntament, on tenim tota aquesta informació en aquest web per tal de poder fer les consultes i tenir la informació de primera mà. Aquest curs, a banda de les sessions al Centre Cívic al Vapor, l'Ajuntament va impulsar una jornada a les escoles, juntament amb la Fundació ICOM, amb l'objectiu que els alumnes de cinquè tinguessin una sessió vivencial sobre les dificultats de tenir una discapacitat funcional. Una jornada emocionant pels nens i nenes que ha ajudat a perfilar les propostes que han presentat. Ho han assolit molt ràpid. Els nois i les noies de seguida han parlat de diversitat funcional, han rebut testimonis, però ells també han anat a experimentar amb 5 tallers que se'ls hi ha plantejat. Penso que han sigut molt enriquidores pels nens, perquè han viscut a la seva pell coses que, doncs, que normalment no viuen. Vale? Han tractat, doncs, la discapacitat de la vista. Per parelles anaven passejant-se pel pati, anaven buscant entrebancs. Han fet he imaginat que no tenien braços i han fet pintura amb la boca o amb els peus. Han anat amb una cadira de rodes, que normalment tampoc hi van, no sé, que tinguin cames trencades, no? I per poqueta estona. I després llenguatge de signes, també. Amb tots aquests debats, amb tot aquest procés, considerem de que amb ells també els enriqueix, els fa créixer, adquireixen més aquest esperit crític. En definitiva, pensem que és que estem educant i formant ciutadans de futur, però que de manera immediata i amb el present són ciutadans de ple dret. El dia de tancament del projecte anual del Consell Infantil Municipal és quan els representants de les escoles presenten les conclusions i propostes de millora a les que han arribat després de tot un curs de feina. Un dia molt especial i emocionant pels nens i nenes, els mestres i pels representants polítics. De cara a la societat en general, caldria que tractéssim a tothom amb el respecte. Que quan trobem una persona amb diversitat funcional, li preguntem si necessita ajuda i que li parlem com a qualsevol altra persona adulta, no com a nens petits. Els que estaven asseguts juntament amb els representants polítics, el regidor d'Educació i l'alcaldessa, era un representant de cadascuna de les escoles. N'estem molt orgullosos que totes les escoles de Santa Perpètua hi participin en aquest projecte. I després, aquestes es proposen coses, aquí en el ple, que és com la cloenda de tot aquest treball. Es proposen coses a l'Ajuntament, a l'escola, als centres educatius, a ells mateixos i a la societat en general. Que totes les activitats de la ciutat es pensi en ells i se'ls inclogui. D'aquesta manera podríem trobar-nos i conèixer persones amb diversitat funcional i així ser amics i amigues. Al final d'aquest procés ha sigut tot un seguit de propostes que avui venen a la sala, doncs, de més relleu, de més seriositat del nostre Ajuntament, que és on es prenen les decisions en altres moments. Doncs avui és ells els que són els protagonistes d'aquesta sessió, són ells els que ens fan les propostes i a mi personalment em fa moltíssima il·lusió, el disfruto molt, el visc molt, passo els nervis al seu costat, però la sensació que tinc és d'orgull de persones de la seva edat, però que s'impliquen, que participen, que tenen interès pel seu municipi i enguany, sempre els temes són importants, però enguany el tema de la discapacitat penso que és un tema molt sensible. Dies com els d'avui demostren fins a quin punt és important la mirada dels infants i la seva capacitat de portar bones propostes al ple, que han de ser considerades pels representants públics. Amb el Consell, els nens i nenes ens sentim valorats i que la nostra opinió també compta. Els més petits també tenim vot.
perquè volem escoltar la veu dels infants, és molt important. La mirada de l'infant, la veu de l'infant, vull dir, sempre tot ho posem amb la perspectiva de l'adult. I no és molt important que ells ens expliquin la seva mirada, com ho veuen ells, que de vegades ho simplifiquen molt més. Podem tenir aquesta oportunitat de veure la ciutat amb ulls de nen. Amb ulls de nen, que és una perspectiva molt diferent, no està tan coaccionada, no està tan ja, bueno, d'alguna manera condicionada per tot l'entorn nostre. Per tant, aquesta mirada encara tan neta, aquesta mirada sense condicionants, és el que realment ens atrau moltíssim d'aquest Consell Municipal d'Infants. Jo crec que és molt necessari perquè aporta coses tant a l'Ajuntament com als nens. Els nens saben de coses que els interessen del poble i de temes dels que poden parlar i que, de veritat, a ells poden aportar-hi alguna cosa i que per l'Ajuntament també és molt bo. Crec que està molt bé que hi hagi un Consell Municipal perquè tothom sàpiga també la veu dels nens, que és una veu més, a part dels adults, que també en torni part als nens, val? I que puguin millorar alguns aspectes entre ells. I crec que la meva valoració és que està molt bé, que fa falta que tot municipi tingui un Consell Municipal. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.